Primer punt de l'ordre del dia, aprovació de les actes de les sessions anteriors. ¿Alguna cosa que comentar, Esquerra Unida? Sí, bueno, las habéis mandado todas de golpe y todas no me ha dado tiempo a consultarlas, pero la última, la 12-2013 del 1 de octubre, justamente cuando se habla del tema de las plusvalías y demás, donde se explica mi intervención no queda del todo reflejado lo que se expuso. En el acta 12-2013 de 1 de octubre, en la página 19, que se habla sobre el tema de las plusvalías, en lo que ahora al finalizar el pleno pues os pasaré la intervención que yo hice para que se refleje en el acta. En principio es que... ¿La grabaste? ¿La grabaste? La tengo escrita. ¿Qué? La tengo escrita y si no se puede transcribir de... Entonces, además es que se transcribirá del... Perdona, Federico, se transcribirá de lo... Tú nos dices lo que es, no pasa nada, pero que se transcribirá de la grabación. Vale, yo os paso lo que yo dije y se completa con lo que hay porque no es completo, ¿vale? Por lo demás no me ha dado tiempo a mirar las otras. Muy bien. Compromís? Partit Socialista? Partit Popular? Pues passem a la votació. Vots a favor de les actes? En contra? Abstencions? A favor Partido Popular y resto de grupos abstención. Segundo punto del orden del día. Renuncia al acta de regidor del Ayuntamiento de la Pobla de Vallbona de Jaume Cortina y Silvestre del Partido Socialista Obrero Español. Y llegim la propuesta de acuerdo. Se ha de dar cuenta, ¿no? Sí, es una toma de conocimiento, simplemente. Se propone al Pleno, primero, tomar conocimiento de la renuncia presentada por don Jaume Cortina Silvestre con DNI número tal al cargo de concejal por el Grupo Socialista PSOE. Segundo, la persona a la que a juicio de la corporación corresponde cubrir la vacante es doña María Regina Yabata y Salaver, de conformidad con la candidatura proclamada por el Partido Socialista Obrero Español para las elecciones locales de 2011. Tercero, comunicar el presente acuerdo a la Junta Electoral Central, así como a los interesados. Muy bien, pues no hay nada que añadir, simplemente era donar compte. Sols, en nom de Jaume, disculpar-lo per no haver pogut vindre avui, que està allà en Blanes, entonces no he pogut baixar a la Pobla. Passem pues, al siguiente punt de l'ordre del dia, que és el quart. Aprovació inicial de l'ordenança fiscal número 28, reguladora del sistema de pagaments fraccionats de rebuig de venciment periòdic mitjançant compte corrent tributari. Llegim la proposta d'acord i passem al ple. Sí, perdoneu, m'he votat un punt. Tercer punt de l'ordre del dia, moció presentada pel grup municipal Compromís de rebuig al tancament de Radiotelevisió Valenciana anunciat pel Govern de la Generalitat i de suport als seus treballadors i treballadores. Llegim la moció, vaig a passar a llegir-la i després donem pas. Moció de rebuig al tancament de Radiotelevisió Valenciana anunciat pel Govern de la Generalitat i de suport als seus treballadors i treballadores. En Josep Vicent García i Tamarit i Nairis Marco Pérez com a regidors del grup municipal de Compromís a la Pobla de Vallbona, d'acord amb els drets que li confereix el reglament municipal, proposa l'aprovació de la següent moció. La posada en marxa de la Radiotelevisió Valenciana, les primeres ràdio i televisió públiques estrictament valencianes, a l'any 1989, va representar una oportunitat històrica per tal de dotar al País Valencià d'una eina fonamental que fomentarà la nostra llengua i la nostra cultura, que oferiria un servei públic bàsic a la ciutadania i un mitjà informatiu plural i proper. Canal 9 i Ràdio 9 naixien amb aquesta voluntat legal i amb unes expectatives molt altes. Ràdio Televisió Valenciana pretenia ser el mitjà de comunicació propi dels valencians i de les valencianes i des d'on podria informar a la ciutadania de la seva realitat més propera, dels municipis, comarques i alhora de la resta del món. Un dels eixos centrals que donaven sentit a la creació d'una televisió pròpia fou la projecció de la nostra llengua, cultura i tradicions, la difusió del nostre patrimoni natural, cultural, musical, gastronòmic, turístic i alhora convertir-se en el motor de la indústria audiovisual valenciana. Tindre una ràdio-televisió valenciana pròpia suposava un pas més en afirmar l'autogovern dels valencians i donar un suport directe a les nostres senyes d'identitat. Així, en la llei de creació de 1984 s'avalava aquesta decisió d'avançar en la consolidació autonòmica i la presa de consciència en la diferenciació com a poble,
sent necessari la creació dels mitjans públics de comunicació social com a mostra inequívoca de la capacitat d'un poble d'avançar en el seu desenvolupament cultural propi. La plataforma CIA Radio Televisió Valenciana, la nostra, creada en 2012 per diverses persones i entitats del sector audiovisual valencià, arran de la declaració de Burxassot, va manifestar els principis que defensen una ràdio i televisió valenciana viable com a servei públic fonamental per a la defensa i l'ús de la nostra llengua, el coneixement de la realitat territorial i cultural valenciana i la cohesió social. La gestió política, però, de la nostra televisió pública no ha estat encertada i les diferents direccions al llarg del temps l'han conduït a una quebra econòmica, d'audiència i de credibilitat. Molta gent va acabar deixant de costat Canal 9, per inútil, per parcial i poc atractiva. Sempre, però quedava l'esperança que allò que s'havia pervertit des d'una gestió poc adequada es poguera revertir a un nou model centrat en els objectius fundacionals de Radio Televisió Valenciana. El 9 de febrer de 2013, amb un forat econòmic brutal i un índex d'audiència ínfims del 4%, el Consell va culminar un expedient de regulació de l'ocupació que va afectar a 1.183 treballadors i treballadores de Radio Televisió Valenciana. Un procés desautoritzat pels tribunals i que atempta fins i tot als drets fonamentals dels treballadors i treballadores. Sentència que ara vol utilitzar el Consell com a element per dur endavant el tancament d'una entitat que, segons els professionals dels mitjans audiovisuals, és viable i necessària. En atenció a aquestes consideracions i a la proposta del grup municipal de Compromís, el ple de l'Ajuntament de la Pobla de Vallbona acorda: primer, manifestar el rebuig absolut de la corporació a la decisió del Consell de tancar Radio Televisió Valenciana. Segon, donar ple suport als treballadors i treballadores de Radio Televisió Valenciana. Tercer, instar al Consell a cercar alternatives de viabilitat per al manteniment d'una ràdio i televisió pública valenciana, propera, plural i imparcial, com a servei públic fonamental per a la defensa i l'ús de la nostra llengua, el coneixement de la realitat territorial, cultural i de cohesió social. I quart, remetre la present moció i els seus acords al president de la Generalitat, portaveu dels grups parlamentaris en les Corts Valencianes, directora de Radio Televisió Valenciana i comitè d'empresa de Radio Televisió Valenciana. Donem pas al grup de Compromís, el seu portaveu, per a que faci la primera. El primer que volia comentar és que la moció, en principi, la presentem conjuntament tots els grups de l'oposició, encara que inicialment la vam registrar nosaltres, però estem d'acord 100% en presentar-la en conjunt i ara serà Iris la que farà la primera exposició i les modificacions que han sorgit perquè els esdeveniments s'han precipitat ara les anirem aclarint un a un. Bona nit i primer que res donar les gràcies a tota la gent que ha vingut i també als companys de Radio Televisió Valenciana que esteu així presents, que per a nosaltres també és important que pugueu un poquet escoltar i participar després, si podeu, si voleu, en el que així es comenta. A més del que ja hem comentat, del que hem llegit, vull dir, és un assumpte que està d'actualitat. Així ja en el pleno anterior el company Juan ho comentà i recordem tots que tu personalment, Mari Carmen, rebutjares personalment, allunyant en aquest cas a més de la postura del teu partit, l'anunci del tancament de Canal 9. Pensem que és molt important que les coses estiguin clares. S'està un poquet intentant fer veure, o per part, en aquest cas jo recordo les últimes declaracions de Rajoy, que es tracta només d'un conflicte laboral. S'està intentant pintar com és un conflicte laboral en el que unes quantes, 1.700 aproximadament, no recordo exactament la xifra, persones estan lluitant, tenen una pataleta perquè han perdut el seu lloc de treball, com moltíssimes altres persones, se'ns diu, com altres 5 milions d'espanyols. Ho sentim molt, però és el que n'hi ha, però és molt més que això, és molt més que ja és molt, ja és fort que 1.700 persones es queden sense feina, però és més que això. Es tracta, com hem llegit en la moció, de la pèrdua de tota una senya d'identitat dels valencians, una cosa que ha servit per vertebrar territori, paisatge, llengua, cultura. Jo recorde en les emissions últimes d'estos dies, en concret, una veïna de les Useres que deia trista
trista que sense Canal 9 pobles com el seu literalment estaven morts. O sigui, la gent no sabria ni ubicar-los en el mapa. O sigui, que quan senten el nom diran, però això està sí, està en aquesta comunitat. I això pense que és molt trist i afecta a tots fins al punt que en les manifestacions estos dies s'han vist banderes, persones juntes que discrepen ideològicament en pràcticament tot i han arribat a anar junts a una manifestació. Penso que fins i tot als votants del Partit Popular els afecta. Vull dir, no és una cosa de quatre gats, sinó que és una cosa que afecta a tots, a cadascú, pel motiu que siga, perquè ha perdut la feina, perquè no pot veure l'alqueria blanca, perquè considera que és una pèrdua important i grossa. La qüestió és que n'hi ha molta gent que s'ha unit en aquest rebuig. Així n'hi ha més aspectes. Què va passar ara? Estem sentint dir que s'està treballant en una solució, en una solució intermèdia, una espècie de via del mig, per a que pugui continuar havent una informació en valencià. Però, clar, els rumors que ens arriben a tots són, com tots sabem, que les llicències autonòmiques que queden, que les tenen ara mateix, si mal no recorde, el grup Vocento i la COPE van a passar a emetre part de la programació que fins ara emetia Canal 9. És un pas més en regalar o en subhastar o en adjudicar el que és de tots a empreses privades ja al marge del sesgo ideològic. Per tant, pensem que és molt important rebutjar entre tots i recuperar el que és per a tots la tele, no la tele que hem tingut en els últims anys, que sabem que ha estat més endeutada que mai, amb una audiència més baixa que mai, amb una qualitat molt baixa. Volem reflotar-la i volem una tele que complisca realment la funció que ha de tindre una televisió pública, com la que tenen altres autonomies. Esperem, per part dels companys de l'oposició i del nostre grup, també en particular, no escoltar així en este plenari una repetició del que és l'argumentari que el Partit Popular a nivell autonòmic del qual està tirant mà, el que hem sentit dir que si hem de prioritzar el que és l'educació i la sanitat per damunt del que és un luxe, com és tindre una televisió pública, un luxe que només pertany a autonomies de molta categoria i del qual no som mereixedors, quan en realitat tots sabem com està la situació i sabem a més que no va ser així, que no es van obrir més escoles, que no va millorar la qualitat de l'atenció sanitària, ni es van doblar turnos, ni es van cobrir les vacances del personal de sanitat. Per tant, el que esperem és això, un compromís per part també del Partit Popular, perquè realment, com dic, ens afecta a tots, és una cosa molt trista i que afecta més enllà d'aquestes 1.700 persones afectades directament a tot un poble, a tot el poble valencià. Bueno, hola, buenas noches. En primer lugar, solidarizarme con todos vosotros. Yo también esta noche he estado de encierro porque mi empresa también está inmersa en un ERE y bueno, sé lo que es pasar noches sin dormir y demás con el tema este. También disculparme con los vecinos porque en el anterior pleno no pude asistir porque estamos en plenas negociaciones también de un ERE y yo creo que ideológicamente esto es el resultado de estos años de gobierno del Partido Popular y de las reformas laborales que estamos sufriendo los trabajadores y las trabajadoras. En el tema concreto de Canal 9, que es lo que nos atiende en estos momentos, pues en principio faltan responsabilidades políticas. Yo no voy a volver a repetir lo que ha dicho Iris porque ha hecho una exposición correcta de lo que es la situación, pero aquí mucha culpa se ha tirado a los trabajadores y trabajadoras y poco se está hablando de asumir responsabilidades de los que en un momento dado han metido a la televisión pública en el hoyo del que no la quieren sacar, ¿vale? Y luego faltaría también hablar de alternativas y futuro. Es decir, estas 1.600 personas se quedan en la calle y se quedan en la calle cuando ellos mismos, desde el comité de empresa y la propia plantilla, están presentando planes de viabilidad de futuro para tener una televisión pública y de calidad. Con lo cual, yo creo que más que volver a repetir todo el argumentario que tenemos, a mí me gustaría ver o escuchar en este caso del Partido Popular de la Pobla de Baibona, su posicionamiento particular
porque yo no vine en el anterior pleno, pero bueno, según me han comentado los compañeros, sí que hubo un posicionamiento del Partido Popular de aquí de La Pobla en contra de estas acciones. Sorprendentemente, al día siguiente hubo comité ejecutivo del partido y por unanimidad sí que se ratificó o se dio espaldarazo a ese ERE, o sea, a ese cierre, con lo cual vemos una incongruencia. Y por nuestra parte, nada más. Juan. Sí, hola, buenas noches a todos y a los compañeros de Radio Televisión Valenciana que se han acercado hoy hasta el salón plenario. Totalmente de acuerdo con lo que han dicho los compañeros de Compromís y de Izquierda Unida. No voy a entrar tampoco otra vez en eso, pero sí tocar otra faceta, y es muy simple. La ley de creación de la entidad pública Radio Televisión Valenciana constituye una muestra más de la voluntad política de asumir la responsabilidad contraída de hacer avanzar la consolidación de la Administración autonómica y la toma de conciencia de lo que nuestra diferenciación como pueblo supone. Así es como comienza la ley de creación de Radio Televisión Valenciana. Y después de 24 años, el pasado viernes 28 de noviembre, que fue un día muy triste, como decía Iris, no para los trabajadores, sino para todos los valencianos, se fundía a negro un trozo de nuestra identidad, de nuestra cultura, de nuestra lengua, de nuestros pueblos y de nuestra vida. Fue a las 12 horas y 19 minutos del viernes 29 de noviembre de 2013. En el Centro de Producciones de Radio y Televisión en Burjasot, y un compañero, Gerard Martí, puso voz e imagen a las últimas palabras de Canal Nou. Otro compañero, Jaume Muñoz, fue el último en dar voz a nuestra radio. En el caso de Canal Nou, fue un periodista poblano, rodeado de policías, mientras realizaba su trabajo. Y nosotros, hoy aquí, queremos hacer en este salón plenario un pequeño homenaje a todos y cada uno de ellos, y especialmente a cada uno de los ciudadanos poblanos que tenían su casa, su vida y su trabajo en un servicio público de información a los ciudadanos, a todos los que por nacimiento o por cualquier otra circunstancia se convirtieron un día en ciudadanos poblanos. Quiero enviarles desde aquí, desde su ayuntamiento, un enorme abrazo desde el corazón. A Enric Jussà, a Àlex Morán, a Paz Sánchez, a Gerard Martí, a Jordi García, a Francesc Pérez, a Juanjo Romero, a Chimo Tamarit, a Sebastià Pia, a Joan Espinosa, a Miquel Martí, a Teresa Pitats, a Carolina, a Pere, a Per Ramada, a José Palacios, a todos ellos y a todos los trabajadores de Radio Televisión Valenciana, un enorme abrazo. Por una vez, voten en conciencia, pensando en sus vecinos y no por consignas de partido político. Porque si así lo hacen, el mensaje será muy claro. Ustedes gobiernan para el PP, no para los ciudadanos poblanos. El gobierno de Alberto Fabra ha desconectado, ha fundido a negro y ha llevado la oscuridad a 5 millones de valencianos. Con ese baúl tendrá que viajar y será recordado como el presidente que ha apagado nuestra radiotelevisión autonómica. Solo por eso será recordado y la historia será quien lo juzgue por ello. Nada más. Muchas gracias. Partit Socialista. Bé, en primer lloc, volia compartir solidaritat i tristesa amb els treballadors de Radio Televisió Valenciana. És una cacicada el que han fet amb vosaltres. El govern de Fabra ha fet un tall de mànega a la justícia i avui 1.600 famílies viuen el drama de perdre el seu lloc de treball. I avui també tot un país ens quedem sense una radiotelevisió pública, sense un mitjà que vertebra unes persones amb el seu territori. És cert que l'economia i la ciència són importants per a la nostra societat, però no deixen de ser eines instrumentals, perquè el que fan és garantir-nos prosperitat, perquè el que realment ens fa millors persones, el que ens fa sentir-nos membres d'un conjunt, d'un territori, el que ens fa estimar el nostre entorn, això ens ho dona la cultura. I apagar la nostra radiotelevisió valenciana és apagar la cultura. No és qüestió de decidir entre pa o cultura. La societat necessita pa i també necessita cultura. Des del passat divendres s'ha silenciat la nostra veu com a poble valencià.
Els nostres fills ja no poden veure dibuixos animats en la nostra llengua. Els nostres llauradors ja no tenen un informatiu que els informe dels preus que es paguen al camp. Els nostres esports són invisibles i la nostra cultura local quedarà dispersa en el mapa sense un canal propi que vertebre el nostre poble i faci arribar tota aquesta riquesa immaterial a les nostres cases. Però pagar una radiotelevisió pública no és solament això. En una democràcia avançada, el poder econòmic i el poder polític ha de ser vigilat per una premsa lliure. I la radiotelevisió pública, a la independència necessària del finançament interessat de capitals econòmics privats, havia d'haver complit amb aquesta finalitat. Radiotelevisió Valenciana té este deute amb la nostra societat. Té pendent esta tasca que no ha complit perquè ha estat durant massa temps manipulada pel PP. Com es pot destrossar una radiotelevisió valenciana a colp de manipulació i tirar-la al fem quan ja no és d'utilitat? I sobretot, com una vegada més no hi ha responsables? Radiotelevisió Valenciana ha viscut una normalitat en la que el poder dels diners i les consignes polítiques han infectat el nostre territori baix la disfressa de la democràcia. Casos com Fabra, Camps, Gürtel, Nos, Bancaja, Ciudad de la Luz, Terra Mítica, Fórmula 1, Aeroport de Castelló, l'accident de metro, la petició d'indult d'un condenat de corrupció, etc., han estat completament manipulats a la nostra radiotelevisió pública. Com ha pogut passar tot això? És que aquesta gent que ha decidit carregar-se la nostra radiotelevisió valenciana no tenia ningú davant? Segurament els partits en l'oposició no hem estat a l'alçada, però en un somni econòmic de creixement de cartó era difícil. Quan tot semblava anar de meravella, era molt difícil anar a la contra. En política, si tots contem amb les mateixes armes, es pot guanyar o perdre, perquè entra en joc l'habilitat, la intel·ligència, és a dir, les virtuts de cadascú dels adversaris. Però quan no es juguen les mateixes normes, quan un adversari decideix sometre amb armes exclusives, quan hi ha abusos, quan es dona un cop d'estat a la llibertat d'expressió, quan es decideix acabar amb la independència de la informació, aleshores és difícil ser visible i és difícil fer política des de l'oposició. El govern de la Generalitat va decidir convertir la radiotelevisió valenciana en un membre més del seu gabinet manipulador. Més que notícies, imposar consignes. Molts professionals hagueren de callar. El sectarisme va ser tan manifest que la radiotelevisió valenciana va quedar-se sense audiència i quan el poder va prendre consciència de que el seu cortijo informatiu ja no tenia audiència, ha decidit tancar-lo. Avui el nostre ple té l'oportunitat de manifestar el rebuig absolut d'aquesta decisió. Des del grup municipal del PSPB així ho volem fer i també es solidaritzem plenament amb el drama personal que estan vivint les 1.600 famílies dels treballadors de radiotelevisió valenciana. Segur que en temps de més llibertat la nostra radiotelevisió pública tornarà en cendres. Vull demanar que tots els ciutadans i ciutadanes que siguem els responsables últims de decidir-ho quan fer-ho. El Partit Popular no va intervindre. Per tant, passem al segon torn de paraula i després ja la votació. Josep Vicent. Bueno, cadascú té els seus motius i la seva postura. Jo trobo a faltar un poc de coherència perquè, com hem comentat ja sí, pareix que sí que teníeu coses a dir fa no molt, com per exemple que estàveu en contra, però bueno, donde dije Diego, digo Diego. Realment jo crec que amb molta gent que personalment jo he parlat i suposo que tots, ha sigut especialment trist fins i tot per aquells que jo ho reconec, ja feia molt de temps que no la veien, perquè, com hem comentat, no deixa de ser la nostra tele. Era una tele qüestionable, però era la nostra, i estos últims dies ens han fet veure a tots que podíem tindre una tele en condicions, una tele digna i ben feta. Jo a la meva filla, personalment, a la meva filla major, li dic que ja tornarà, que ja la podrà, que en algun moment la tornarà a veure, que ja li agradava. I a més estic convençuda que la tornarà a veure, i a més en un plaç de temps, no en un termini no molt gran. Ja sé que no tenim competències, nosaltres no tenim competències malauradament per a poder prendre una decisió, per a poder reobrir Ràdio Televisió Valenciana, però sí que pensem que és important que com a Ajuntament ens signifiquem, perquè tota pedra fa paret i perquè com més suport tinga el col·lectiu d'extreballadors de Ràdio Televisió Valenciana i la tele en general, la ràdio i la tele en general, millor per a tots, perquè més força tenim.
També crec personalment que el Partit Popular no ha mesurat bé l'abast de les conseqüències de la decisió que han pres i pense, a més, que els va passar factura. Jo suposo que pensen que en un parell d'anys s'haurà oblidat i no va ser així. No va ser així. La gent està molt cremada i està sigut la gota que ha fet vessar el got, realment. Bueno, ara són els treballadors els que estan seguint Alberto Fabra en la seva agenda, que hi va mantindre, les mobilitzacions també, però cada vegada van a ser més. Javier parlava dels companys de la seva empresa que estan també patint un ERO. Possiblement no tardarem en veure els units als extreballadors de Ràdio Televisió Valenciana perseguint el president i cada vegada seran més i jo continuo, com dic, pensant que els va passar factura. Me pareix de vergonya i de tractar-nos de retardats mentals fer-nos pensar, com s'està dient, que és que s'ha de triar, que és que, com comentàvem abans els companys de l'oposició, que és que per a que tingues llum i aigua t'he de tallar la calefacció. Perdona, és que tot no ho pots tindre. Doncs no, si ho poden tindre tot, i clar que sí. Si ha de passar per demanar, com deia Javi, responsabilitats polítiques, doncs es demanen, perquè si no ha sigut el senyor Alberto Fabra el responsable, han sigut els que l'han precedit. Doncs ja està, en la seva mà està desmarcar-se del partit i estar i treballar pels ciutadans. I si aquests que han dut a la tele a aquesta situació han sigut companys seus de partit, doncs mira, mala sort. Jo volia tornar a posar un poquet el dit en el que he comentat de negar-se rotundament com a societat a aquesta adjudicació de programació, de programes, d'informatius, me té igual del que siga que abans es feia en Ràdio Televisió Valenciana a grups privats, a empreses privades. També ens preocupa, com comentàvem abans, el tema que a més també s'ha comentat en els mitjans de comunicació, el tema de les instal·lacions, de la maquinària, dels equips, que han costat una fortuna i que els hem pagat entre tots i que segurament ara se malvendran per 2 duros algun amiguito de l'alma i així no passa res. A més està el tema de l'arxiu audiovisual, més enllà del que puga, que ja és greu, del que puga o no desaparèixer en tots aquests dies de tràfic, de si ve, no ve, està buit, està ocupat, la policia puc entrar, no puc entrar, tot el que puga desaparèixer, que puga servir per a denunciar males actuacions. Està el tema del que és l'arxiu audiovisual d'estos quasi 25 anys d'emissió, que és de tots també, que és patrimoni de tots i que veurem què passa amb este patrimoni audiovisual. I també fent un poquet referència al tema de l'atur, no són soles 1.700 persones les que es queden sense treball, són també tots aquells professionals del món del doblatge, de l'animació, del teatre, del cine, que també van haver-se afectats per este tancament. I això és més gent encara que s'ha de sumar i tampoc podem deixar-los, encara que no foren treballadors directes de Ràdio Televisió Valenciana, al final vivien com moltes altres productores del que feien per a Ràdio Televisió Valenciana. També i per últim, el tema del futur, de per què no s'ha volgut escoltar alternatives. Ara s'està treballant en les que ells consideren que són alternatives, no són alternatives. És una cosa totalment, radicalment diferent al que teníem. No és una alternativa al funcionament actual de Ràdio Televisió Valenciana, és una alternativa diferent a Ràdio Televisió Valenciana. I això jo crec que ningú dels que estem ací ho volem. I per acabar esta intervenció sí que volia demanar-vos a vosaltres que no desistiu, que continueu estant ahí, que en aquest moment, si hem estat enfadats i rabiosos amb vosaltres molta gent durant molt de temps, és el moment que doneu exemple i que sigueu un poquet els que condiu això i que demostreu a la gent que no esteu ahí només pel vostre lloc de treball, sinó que és molt més el que vos preocupa. I de vosaltres depèn, i en vosaltres ens estem mirant ara una part molt important de la societat valenciana i esta vegada sí que no us podeu fallar. Esquerra Unida, Javier. Sí, bueno, yo esta táctica de evasión del avestruz, de esconder la cabeza y no dar explicaciones, evitando un primer turno de palabra para luego cerrar el tema con un alegato, como ya nos tienen acostumbrados, de hacer un alegato final donde todo es bonito y de colores, pues me parece otra cacicada más del Partido Popular y demuestra un poco lo que comentaba Juan en el sentido de seguir directrices de partido más que directrices de los habitantes, vecinos y vecinas de este pueblo, que son los que realmente les han votado.
Y, vamos, yo sigo pidiendo explicaciones al Partido Popular. Juan. Sí, a mí me ha sorprendido el silencio. Me hubiera gustado escuchar algún motivo y opinión. En el último pleno, el día que se produjo el anuncio por parte del presidente del cierre de Radio Televisión Valenciana, en este salón plenario sí se dijo, se tomó una postura, por lo menos verbal. Hoy es el día que hay que decirlo de verdad, apoyando esta moción. Hoy es el día que hay que retratarse. Y no con palabras, que muchas veces, al final, esas palabras son huecas, no tienen sentido ni van a ningún sitio. No lo sé, lo que va a hacer el Partido Popular. Me gustaría un acto de valentía por su parte y ser consecuente con sus palabras y que votaran a favor de esta moción. También me sorprendió, y bueno, no me gustaría que volviera a pasar nunca más en este país, que cuando la justicia le quita la razón al legislador, pues nada, muy sencillo. El legislador cambia la ley y lo vuelve a poner en su parte. Eso me parece una tomadura de pelo al Estado de Derecho. Eso no se puede hacer. Y eso es lo que ha hecho Alberto Fabra. Cuando la justicia le ha quitado la razón, sencillamente ha vuelto a legislar y ha cambiado la ley. Eso es hacer trampa. Es como cuando juegan los niños, ha sido una pataleta de niño maleducado. Cuando no tengo el balón, pues ahora es penalti porque yo lo digo, porque lo tocas con el pie, así de fácil, pero sí es una chiquillada. Yo creo que es lo que ha dicho Iris, no ha medido el alcance de esta decisión, no la ha medido. Yo creo que no, y el tiempo, como he dicho antes, lo juzgará. A él y a todos los que apoyan esta medida. Los juzgará el tiempo. No me gustaría que mis hijos dentro de 10 años estuvieran en el colegio el momento en que se cerró la segunda televisión pública de toda Europa. Y ha sido la nuestra. Es muy lamentable que seamos los primeros en estas cosas. Y no en prosperidad, en riqueza y en otras cosas. Hoy otro dato más. Uno de los primeros países del mundo con más sensación de corrupción. ¿A dónde vamos a llegar? Y creo que hay que ponerle un freno a todo esto, ya. Y empezar a hacer las cosas bien. Y hoy puede ser un granito de arena que, como decía Iris, puede hacer una pared completa. Y me gustaría un acto de valentía y de gobernar hacia los ciudadanos, que es lo que he dicho antes, nada más. Partit Socialista. Bé, jo ja sols em resta dir que a la ciutadania que avui així hi ha 4 grups de diferents ideologies i que tenen tots el consens del que decideixen que és el que creuen que és per a ells millor per al poble. M'agradaria sentir ara mateix el grup municipal que falta i jo demanaria coherència en la seva decisió, que sigui conseqüent en el que diga i que, molt simple, que diga si rebutja o no rebutja aquesta decisió. Sols això. S'han acabat el torn d'intervencions i passem a la votació. Vots a favor del punt? En contra? Seguim en el quart punt de l'ordre del dia. Com a mínim haver dit alguna cosa, simplement, com a mínim. Perquè crec que hauríeu de justificar un poquet el vot. Perquè esteu actuant igual que està actuant el vostre partit, sense donar la cara. Encara estem esperant que donen la cara. No, Mari Carmen. Chenar, me coneixes? Me coneix... A veure, no. Anem a veure. Me coneixes? A veure, no tinc res que explicar. I ho saps també. Què vols que t'explique? Tu ho saps. Primer punt. Chenar, no, perdona. Vull contestar-li. No? Dic jo.
Però és que a tu no t'estic dient res. Anem a veure, en primer, me vaig a dirigir a la persona que s'ha ficat que m'ha interpel·lat. No vaig explicar res, simplement perquè en este moment este plenari no té ninguna decisió així. Jo sé el que voleu un recolzament per al Partit Popular. Jo diguia així ben clar en l'anterior plenari quina era l'opinió meva personal. I l'ha fet servir, Chenar, i me coneixes, allà on ha fet falta, a les més altes instàncies. Al final, Chenar, al final, el vot ho hem dit clar, vull dir, què vols que te diga? Puc llegir un argumentari, puc dir, saps el que pense, estic segura que saps el que pense. I jo he gestionat, perdoneu, crec que per respecte a tots, hem cregut més correcte no intervindre. Totes les persones, o la majoria de les persones que estaven sentades allà baix, que mos coneixen, i a mi personalment, i a tots els del Partit Popular, a la majoria, sabeu com pensem. Jo, personalment, i Chenar, i te mira els ulls quan t'ho dic, he parlat en les màximes instàncies. He dit la meva opinió. En aquest moment, quan se pren la decisió definitiva, no som nosaltres els que la prenem, però sí que hem sigut valents de dir-ho on tocava. I punto. Ara no va canviar el vot del Partit Popular res, Chenar. Si anara a canviar-lo, haurem fet una altra cosa, però no és lo correcte. Però el que ajuda és que plens de pobles com este, que parlem tots valencià, que Chenar, parlem valencià des que anem així, els teus pares, els teus iaios, i tots els que estan darrere d'aquestes generacions, que tingueren el recolzament de gent com nosaltres. Vull dir, perquè ja no és el meu lloc de treball, que ho és, el de tots ells. És el que representa, o no. Chenar, però perdona, pues lo que representa per tu és el mateix que representa per mi i pels membres del Partit Popular. Estàs en contra, Mari Carmen, ara sí, quan se vota no. Això és la teva opinió. La meva opinió, Chenar, claro, la meva opinió, Chenar, la meva opinió és que jo faig la feina on toca. I així estic representant un partit. I jo he fet la feina que me la xue, perdoneu, no teniu la paraula, l'heu tingut tots i jo no he parlat, ja la tinc jo com a presidenta i estic parlant de la persona que m'està dient. Jo he fet tot el que tenia que fer dins del meu partit i me la xue en qualsevol d'ací que no sé si ho haurà fet en el seu. Me la xue en qualsevol i no me se cauen les anells. I m'he preocupat de tots els que estaven així. Sí, però a veure, José, tu creus que jo així, què voleu que vos diga? Vull dir, vos puc argumentar altres coses, però me pareix que no és correcte. I si tots vosaltres, i els que me conegueu, sabeu que jo he anat antes i després a dir-ho, però després he anat a les altres instàncies. I he donat la cara per vosaltres. I ara no crec que siga ni siquiera elegant el tenir que defendre una altra, dir-vos qualsevol argument que siguera raonable per acompanyar-ho a la votació. Jo he fet la meva feina dins del meu partit i he lluitat per vosaltres. És que no me conegueu, podeu dir que no, i no m'importa, vull dir, cada un està en el seu dret de pensar el que tinga que pensar. Jo he fet la meva feina com a alcaldessa i com a persona que me preocupa, ho he fet. El que no s'ho crega és molt lliure de no creure-s'ho, però jo ho he fet en altres instàncies i altres no ho han fet. I podria dir altres coses, altres no ho han fet quan tocava fer-ho o quan han tingut l'oportunitat. Jo sí. Així digui el que pensava i actuï en conseqüència. Sempre ha actuat en conseqüència. I ja ho dic, i no ha anat a contar-li-ho al veí del costat, ha anat a contar-li-ho als més alts que tenen la responsabilitat de decidir això en aquesta comunitat. Al final, la majoria decidís, Chenar, podia canviar alguna cosa? Podia canviar alguna cosa el vot de la Pobla? No pot canviar-ho. No pot canviar-ho. Chenar, dubte... Anem a veure. Chenar, podríem entrar en moltes coses, si tu ho saps, però no és el lloc. Podríem entrar en que nosaltres tenim que defendre la nostra postura, vosaltres com a periodistes la teníeu que defendre en el moment que tocava, i cada un ho està fent. Jo ho he fet. Jo no vaig a catxar el cap en aquest tema, perquè jo ho he fet. He fet el que creuia. I ho he fet, com t'ho dic, a qui podia prendre la decisió. Als dos màxims que podien prendre la decisió. I he estat per activa i per passiva. I tots saben quina és la meva postura dins del meu partit. Però una vegada s'acaba, l'Ajuntament de la Pobla no pot canviar aquesta decisió, ja ho sabeu. I Chenar, que me coneix, i els altres me donen igual, i els que me coneixen, que estan en el públic, José Luis, Enric... Perdoneu, però no me conegueu, no podeu saber el que estic dient jo. No me pots conèixer. Jo a veure, anem a veure, perdona,
Anem a veure, no estic dient que me dona igual, perdó, rectifique. Pero que no es en persona, porque a mí tú no me des igual, y te desitge lo millor sempre. Rectifique, anem a veure. Pero que yo te diga que yo que estoy aquí siguiente una cosa que yo y la gente que está aquí te da igual, que son filtres sols. Anem a veure, anem a veure. Perdona, jo a tu no t'ha faltat el respecte. No t'he faltat el respecte i no cal que ho tragues de context. Més falta de respecte que has tingut tu cap a la gent. Esta paraula he dit perquè no me coneixien personalment. En ningú cas intenta faltar a ningú. Si tu te vols agarrar aixina, pues bueno, també demostra lo que eres, que sols vos lío. Perdona. I ja està. Mireu, jo està tot dit. És que me conegueu, sabeu lo que, podeu imaginar-se el que heu fet. He fet el que tocava dins del... Bueno, señores, cada uno, cenar, cada uno que crega que facha, actúe en consecuencia. El Partido Popular actúa con creu que te conta. Me parece que de ahí te vas a equivocar. Siguiente punto de orden del día, aprovació inicial de la ordenança fiscal número 28, reguladora del sistema de pagaments fraccionats de rebuig de venciment periòdic mitjançant compte tributari. Comencem. Llegim la presta d'acord. La Comisión Informativa propone al Pleno la adopción del siguiente acuerdo. Primero, acordar la aprobación inicial de la ordenanza que a continuación se suscribe. Segundo, que se someta a información pública por un periodo de 30 días mediante edicto que ha de publicarse en el tablón de anuncios y en el boletín oficial de la provincia, en un diario de los de mayor difusión de la provincia o de la comunidad autónoma uniprovincial, para que los interesados puedan examinar el expediente y presentar reclamaciones o sugerencias. Tercero, que se dé cuenta a este ayuntamiento de las reclamaciones y sugerencias que se formulen, que se resolverán con carácter definitivo, o en caso de que no se presentaran reclamaciones, el acuerdo provisional pasará automáticamente a definitivo. Cuarto, que el acuerdo definitivo y el texto de las ordenanzas aprobadas y modificadas deberán publicarse en el boletín oficial de la provincia, entrando en vigor a partir de la publicación. Federico. Bueno, ja comentarem en la comissió informativa, sabeu tots d'acabar el tema, si voleu alguna aclaració al respecte, doncs la pregunteu i si la sabem us la direm. Sí, unas cuantas preguntas. ¿Se sabe cuántos vecinos tienen fraccionados algún tipo de pagos a día de hoy o no se sabe? ¿Fraccionamiento qué te refieres? Sí que hay aplazamientos, pero fraccionamientos, pues sí, hay bastante. El número exacto te lo daremos, lo pediré y te lo daré. Pero que si lo quieres saber exacto, una cosa es el aplazamiento, el fraccionamiento. En principio, lo que estamos aprobando ahora es eso. Para el que quiera fraccionarlo, pues tendrá para fraccionarlo pues en 10 meses. En principio, la ordenanza está creada para 10 meses. Sí que es verdad que este primer año, como hay tiempo para presentarlo hasta el día 30 de mayo, si no me falla la memoria, entonces sería en principio para 5 meses más. Si uno lo presentara el último día, por decir algo, que lo presente antes, se aplazará con más tiempo. Porque a partir del año siguiente ya el plazo, el que lo tenga ya lo tiene, y si quiere seguir no tiene más que decirlo, solo habrá de tiempo hasta el día 31 de enero, porque así los que se quieran añadir ya será para los 10 meses. En este primer acto será, como bien hemos dicho antes, que puede ser de 7, de 6, de 5, de 8, cuando esté todo el padrón, se pondrá una cantidad aproximada de lo que tiene que pagar uno y al final, en el último recibo, es cuando se completará lo mismo la alza que la baja, la cantidad que sea. Vale, no, más que nada... Sí, más que nada por saber la gente que puede entrar en este tipo de fraccionamiento. En este momento, que te he dicho, ahora unos 245, 200, no llega a 250, a cierre del viernes pasado. Aparte de lo que está diciendo Federico, esta ordenanza, que como me ha dicho muy bien, va a 10 meses, a 8 o 7 y tal, por ser el primer año, no anula el otro fraccionamiento. Cualquier ciudadano podrá venir y fraccionarlo en el periodo que crea oportuno. No se anulan los otros fraccionamientos. Esto es para dar un servicio más y para la persona que quiere de alguna manera controlar
pues, sus impuestos mensualmente, pues puede hacerlo, pero los otros fraccionamientos de 3 meses, de 4 meses, de 5 meses, de 2 meses, seguirán exactamente igual. Parece que había mucho, y el último recuento que hemos hecho, ya te digo, no llegaba a 250, no llega al 1%. No llega al 1% de fraccionamiento. De todas maneras, quiero decirte también, para que la gente que está viéndonos, porque seguramente, pues como lo tiran, lo emiten después en la televisión local, para que la gente lo sepa. Esto está hecho también para gente incluso que está pagando, que lo tenga domiciliado o quiera cogerse este tipo de domiciliación, porque tiene los pagos más fraccionados, es decir, no lo tiene en 2 o 3 golpes, que es como normalmente se pagan, 2 golpes fuertes y uno a lo mejor las empresas que tienen actividades económicas que se paga a final de año. Lo tienen, pues si tiene que pagar, por ejemplo, le decir un ejemplo, 400 euros y está en 10 meses, sabe que en 40 euros cada mes no tiene que hacer un mes determinado un desembolso grande. Entonces, la gente incluso que lo tenga domiciliado puede venir y cambiar el sistema si le interesa más este sistema que el que estábamos haciendo hasta ahora. O incluso la gente que lo paga, pues cuando viene en el pago que hay habilitado normalmente, que el tema de los vehículos y los vados y tal está hasta el 31 de mayo, normalmente si cae fiesta, bueno, hasta final de mes de mayo, pues esa gente, si le viene bien así, seguirá así, y el que no, pues puede fraccionárselo todo. Está hecho para la gente que lo paga domiciliado, para la gente que lo paga en la fecha que cree conveniente dentro del plazo que luego se pondrán también, que es una fórmula más, es una posibilidad más de uno poder cambiar el tipo de pago, que tenga más posibilidades, porque hay gente a lo mejor que pagarlo todo una por la circunstancia que sea le viene mal, y así poco a poco. Y después, el que no pueda, independientemente entre esos plazos y que llegue la voluntaria y no ha podido pagar, puede venir y hacer los mismos aplazamientos que estamos haciendo ahora. No solo de eso, incluso si hay algo en ejecutiva o que uno por una circunstancia no pueda pagar en un tiempo determinado, que no tiene que ver, vamos, con la gente que está pidiendo fraccionamiento, pero tiene más que ver para la gente en general que quiera acogerse a este tipo de servicio. No sé si... Sí, no, mi otra duda que me queda, no, lo he estado leyendo, pero esos 10 meses, ¿cuándo empiezan y cuándo acaban? ¿O la gente puede decir lo quiero de marzo a abril o de enero? No, tiene que ser en un periodo concreto. Y solo una cosa, hubiera estado bien que a lo mejor en esta ordenanza hubiéramos iniciado un proceso de posibles deducciones a familias que en estos momentos están pasándolo mal, y hubiera estado incluido en esta ordenanza algún tipo de deducción dependiendo de las cargas y del estado de las familias que no pueden hacer frente a estos impuestos. Esta ordenanza es exclusivamente para lo que es, no tiene nada que ver en la ordenanza normal de la tasa, del impuesto, de lo que sea. Es una que recoge todos los impuestos y se pone una cantidad que estará estipulada aproximadamente, porque siempre puede haber alguna variación, y a lo mejor lo que te he dicho, pues si es 10 meses y uno paga 400, pues 40, que al final lo que tiene que pagar son 421, al final el último mes, que será noviembre, pagarán 61, y si ha cobrado 21 más, pues pagará 19, no sé cómo decirte. Que es una forma de pago más. Eso cuando se tendrá que tratar es cuando venga la ordenanza fiscal correspondiente, tanto de tasa como de impuesto, o incluso, pues si algún día hay que hablar al respecto, pues una junta de gobierno, donde sea. De esas cosas es planearlas cara al año que viene. No era el momento de esto. Esto es para dar un servicio más a la gente que quiera acogerse a este tipo de servicio. No es nada más. En otros ayuntamientos están haciendo, no es que tenga un porcentaje en un 80 o 90, pero tiene gente que prefiere este sistema de pago, y el que tenga ganas de cogerse este sistema de pago, ya que están viéndonos, pues que se acoja, que es un modo más, como si dijéramos, más, no tiene uno que desembolsar en un mes mucho dinero y en otro mes no pagar. A lo mejor pues dicen, mira, y pues yo con 40, con 30 o con 50, y cuando llega el último ya pagaré el resto y no me viene tan...
passem a... Federico, tu vols añadir alguna cosa? Passem pues, a la votació. Vots a favor del punt? En contra? Abstencions? A favor Partido Popular, Cupo y Partido Socialista. Y el resto, abstención. Siguiente punto del orden del día. Cinquè, aprovació de la inadmissió d'al·legació presentada per Francisco Javier Descalzo Veras, portaveu del grup municipal d'Esquerra Unida, i aprovació definitiva de l'ordenança fiscal número 4, reguladora de l'impost sobre l'increment del valor del terreny de naturalesa urbana. La Comisión Informativa propone al Pleno la adopción del siguiente acuerdo. Primero, inadmitir la alegación presentada por Francisco Javier Descalzo Veras en su calidad de portavoz del Grupo Municipal de Izquierda Unida, al carecer el mismo de la condición de interesado para formular alegaciones en los términos establecidos en el artículo 18 del texto refundido de la Ley Reguladora de las Haciendas Locales. Segundo, aprobar definitivamente la ordenanza reguladora del impuesto sobre incremento del valor de los terrenos de naturaleza urbana, cuyo texto se transcribe. Tercero, el texto íntegro de la ordenanza se publicará en el Boletín Oficial de la Provincia y se aplicará a partir del día siguiente de dicha publicación. Cuarto, contra el presente acuerdo definitivo, los interesados podrán interponer recurso contencioso administrativo ante la Sala de lo Contencioso Administrativo del Tribunal Superior de Justicia de la Comunidad Valenciana en el plazo de 2 meses, contados a partir del día siguiente al de la publicación de dichos acuerdos y del texto íntegro de la ordenanza en el Boletín Oficial de la Provincia. Federico. Bueno, jo crec que està clar. De tota manera, si volem entrar en altres matisos, pues, ara ens ho dirà nosaltres pues, agarrem a que el que diu la secretària, que feu l'informe al respecte, i així és com està el tema. No obstant, si voleu alguna aclaració, algun matís o alguna cosa, pues, ho pregunteu. Javier. Bueno, alguno tenía que pagar la nomatada porque parece ser que ninguno teníamos conocimiento de esta legislación, pero bueno, sorprende que un concejal, en el caso cualquier cargo público, no pueda presentar alegaciones como tal, sino ya tiene que presentarlas como ciudadano. Bueno, a partir de ahora pues tomaremos nota y lo haremos así. Cuando tengamos que presentar alegaciones no me quitaré el gorro de concejal y lo presentaré como vecino de la Pobla, pero bueno. Y luego ya lo comenté en la comisión, me sorprende que en el informe de intervención, que no fue la secretaria, fue el informe de intervención, se centrara sobre todo en las formas, que bueno, asumo esa parte de culpa y de no conocimiento de esa parte de la ley, pero no se entra a discutir el fondo del asunto. Y el fondo del asunto precisamente está en lo que no se puso en el acta y quiero que se incluya. En el acta de octubre, donde yo aquí sí que leí una propuesta y iba en ese sentido el tema de la modificación de las plusvalías. Como no está en acta, pues claro, no se puede demostrar. Entonces, por eso es lo que os voy a presentar y se contrastará con la parte grabada o con los audios o con lo que sea, de que sí que se dijo aquí en el Pleno una propuesta por parte de este grupo. Eso también desmonta el argumento de que los concejales, cuando venimos a las comisiones y venimos a los plenos, estamos para debatir y que se puede entrar a hablar sobre una ordenanza. Y eso es falso. Aquí se llegan las ordenanzas y los textos ya consensuados entre vosotros y los concejales de la oposición poco podemos aportar a esas ordenanzas. Con lo cual, pues eso, el punto pues está bien, el tema de que me lo rechacéis, pero me hubiera gustado que más que en el fondo, o sea, más que en la forma, os hubierais centrado en el fondo, aunque luego realmente me lo rechazarais por la forma, pero bueno. Compromís? Partido Socialista? Sí, yo Soles, sí que es verdad que lo hiciste en la comisión y nosotros también te contestamos en la comisión, no me vengo a referir. Y tienes razón por eso, si queríamos poner algún matiz había que ponerlo. Nosotros entendíamos que para gente que tenía que vender por necesidad, y lo dijimos así, y gente que hereda y también es por circunstancias adquiridas, que no es que uno quiera hacerlo ni mucho menos, entendíamos que era una bajada del impuesto que había, porque se están viendo muchos casos, como dijimos aquí,
en el plenario. Se está viendo muchos casos de gente que vende por necesidad y muchos casos de gente que hereda, que tiene que hacer verdaderas piruetas para poder pagar todo eso. Entonces, la bajada media que dijimos en su día, cuando se aprobó la ordenanza, inicialmente falta el recurso, y se dijo que era alrededor de un 19% aproximadamente, nosotros entendíamos que era cara a esa gente y más que nada también por el tema de la revisión catastral. Independientemente de que habíamos hecho la bajada máxima que se podía, que era un 40% del valor catastral a la baja, en el tipo impositivo, que es donde podíamos trabajar, sí que se había hecho esa ordenanza en ese aspecto. Estaba diseñada para ese tipo de gente. Tú entendías que era a lo mejor para gente más rica. Yo no lo entiendo así, porque cualquier persona que hereda hoy día y tiene que pagar unos impuestos, arreglo al valor catastral, que como bien ya hemos hablado muchas veces, todos entendemos que está muy alto, era una manera de hacerles un poco más leve eso, que en ese caso podemos estar todos en cualquier momento. Y lo habíamos hecho por eso. Y al fin y al cabo es una bajada de impuestos, que parecía que siempre que no había bajada de impuestos. En este impuesto sí que había habido bajada. Que tú me digas que eso se puede destinar a otras cosas, que sí, que se va a poner en el... Me vengo a referir que tú decías que no se hiciera así, que ese dinero, a ver lo que representaba, se pudiera poner, que no se bajara el impuesto y ese dinero se podía poner en servicios sociales y tal, o algo así. Creo que entendí en la comisión que dijiste eso. Después no sé, bueno. Explico. El tema, lo que yo proponía era precisamente para esos casos de sobrevenir, de esos que hacen piruetas para poder pagar esas herencias y que se pueden ver abocados a una exclusión social, destinar el excedente a algo parecido a lo que se ha hecho el IBI, a una subvención finalista en ese caso. Es decir, para el IBI se ha hecho, ¿vale? Se recoge y se subvenciona. Lo que nosotros proponíamos era precisamente para el caso de las plusvalías, es para la gente que puede pagar una plusvalía, págala, y para la gente que le pueda venir una situación sobrevenida de riesgo de exclusión social por una dación en pago o por una herencia, por lo que sea, subvenciónalo. Esa era la propuesta de Esquerra Unida. Y bueno, pero ya te digo que si la forma está mal, el fondo yo creo que no está mal y que si hay que tomar nota para el siguiente presupuesto, yo os lo cedo. Yo lo que me vengo a referir es que cuando se ha puesto, por ejemplo, que tú lo has dicho, lo del IBE se ha puesto, sí, para la vivienda habitual se ha puesto para todo el mundo. Es que no se puede poner para unas personas sí y para otras no, porque esto ya es una cosa objetiva, no es subjetiva. Y ahí sí que admitirían mil cosas, sí. Para eso están los servicios sociales y si se puede hacer algo, se hará. Y en el año que viene, si se puede poner una partida de más dinero en servicios sociales para hacer eso, se hará también. Pero en principio a esas personas, independientemente de los que puedan y no puedan pagar, que a todos en estas circunstancias le viene mal, porque hoy día tiras a vender un solar o tiras a vender, porque eso es para el tipo de plusvalía que se refiere, un solar, una casa, cualquier cosa, resulta que hoy día eso no tiene valor. Y cuando vienen los impuestos son muy altos y por eso se bajó esa media un 20%. Hubiera podido ser más, hubiera podido ser menos. Lo que me vengo a referir que es una cosa indiferente. Me vengo a referir, si se baja, se tiene que bajar para todos. Y si el año que viene, en vez de un 19, se pudiera bajar un 20% más, porque sigue el tipo impositivo alto, y se pudiera bajar, ojalá lo bajaríamos. Independientemente de esto, se podía poner del dinero general que hay en el ayuntamiento una partida para esas cosas, por si hay gente muy necesitada que estuviera, pues pudiera ir a pedirlo, se podía poner eso es otra cosa. Pero la ordenanza, aprobarlo, como tú decías, es muy problemática porque está el tema subjetivo, no es para todo el mundo. Sí que es verdad que lo que hemos aprobado en el plenario, que era una subvención para la vivienda habitual de un 12%, en el IBI se ha hecho, pero es para todo el mundo, no se puede hacer para partes y partes no, los que estén necesitados hoy, los que no estén necesitados, no, porque es una cosa muy, no sé cómo decirte, muy especial. Y gente que hoy está necesitado, a lo mejor dentro de 10 años o dentro de 5 no está y viceversa. El que hoy lo puede pagar por circunstancias, dentro de 5 años no. Cuando pongo en un impuesto, un tipo impositivo, tiene que ser para todos igual. Otra cosa es que tú digas, por la vivienda habitual, para todo el mundo un 12%, se hace como subvención. Y si yo tengo que hacer la subvención, lo tengo que hacer para todos, no para solo lo que puedan pagar no y los que no puedan pagar no. No es eso.
Los impuestos no están para eso. Para eso están otras cosas, pueden ser subvenciones, pueden ser otras cosas. Me gusta mucho tu intervención, pero me hubiera gustado que estuviera en el informe. Ahora me da igual, ahora que me expliques tú la discrepancia política que podemos tener de si es o no, pero si realmente es así, realmente debería estar avalado con informe de intervención o de tesorería o alguien. Pero bueno, ya está, no demos más vueltas. No. Me parece bien, pero eso lo tenemos que hablar antes, cuando se apruebe la ordenanza y dentro de la ordenanza, no como una alegación. Lo que se venía a referir en este caso los habilitados nacionales, que los que le han dado a esto la argumentación, es que tú tenías maneras legales en la comisión informativa y luego incluso en el pleno que se aprobó eso, tú después haces una alegación a posteriori, que puedes hacerla también, lo hubieras podido hacer, no tú solo, cualquier ciudadano, y me parece bien que a lo mejor lo que no se piensa en esa comisión y en ese pleno se piensa ahora después, durante el periodo de exposición, y se puede hacer, y a lo mejor la forma, por eso te estoy diciendo que de todas maneras la postura de lo que tú habías expresado del Partido Popular al respecto no estava en la línia, nada más. Passem a la votació, pues. Vots a favor del punt? No, estem ja en la He preguntat i no heu parlat en la primera. ¿Voleu tornar a parlar? Juan, ¿quieres añadir algo? No, ahora en la votación que vamos a votar las dos. Sí, però jo us he donat la paraula a tots i estem ja en el segon. No, perquè tu en la primera no has intervengut. Sí, pues nada. Juan. Sí, vamos a votar ahora la aprobación de la inadmisión junto con la aprobación definitiva de la ordenanza. Las dos cosas a la vez. Sí. Las dos coses a la vez. Jo volia el torn per explicar el nostre sentit de vot. El nostre sentit de vot va ser abstenció, tot i estar en principi majoritàriament d'acord com quan vingué la primera vegada aquesta ordenança en el que suposa una reducció dels impostos vista la situació econòmica que atravessen la majoria dels veïns de la Pobla. No podem estar d'acord en com s'ha desestimat aquesta al·legació per part de l'Ajuntament, tot i que la secretària entenga que li empara l'article pertinent per a d'aquesta manera ventilar-se una possible modificació de l'ordenança. Així estem com en el punt anterior i com en altres ocasions, també podia haver-la admès. També podia haver-la admès a debat, com al final quasi pareixia que estàvem ja en el debat. O sigui que si s'haguera donat un cauce d'eixida a això, haguem estat d'acord, però després digueu que tenia que haver sigut en el ple o en la comissió quan tenien que haver aportat coses, però la majoria de plens i comissions quan s'aporta coses no són capaços de ficar-se d'acord mai perquè ja ho dugueu tot cuinat i fet. Simplement és reafirmar-se en que a l'hora d'escoltar els altres hauríeu fer un poc més d'èmfasi. Per això s'abstindrem. De totes maneres, jo volia un poc contestar a el que has dit, no per contestar-te en res, que no teníem cap d'inconvenient en tratar el tema i de fer-ho, però és una cosa normal, igual que diguem, la interventora, en aquest cas, i la secretària, les dos, han vist una cosa que no és la manera legal de fer-ho i ho han tingut que dir. Però això no ha tingut res que veure per després poder tratar-ho, i de fet estem tratant-ho, que no volíem no tratar-ho, nosaltres no volíem fer la inadmissió, ha sigut per part d'elles que diu que legalment no se pot fer així, i elles també tenien que dir alguna cosa al respecte. No és una cosa que s'hagi que han dit l'equip de govern, que mirem aquesta inadmissió per llevar-se el problema damunt, perquè el seu dia ja tratarem alguna cosa, i ara no tenien cap inconvenient de tornar-ho a tratar, no sols en ell, en tots vosaltres, que no n'hi ha cap inconvenient en tratar-ho. Però si ells hi diuen que aquesta no és la forma legal, per això després hem entrat en turno i hem parlat i cada un ha dit la seva opinió. O sigui que, Josep Vicent, no ho dic perquè elles han fet la seva obligació, és dir, que això no és el modo, que t'hagueren pogut, a lo millor, no ho sé, però han dit que això no és, jo ni ho sabia, ni vosaltres tampoc, han dit que no, tenim que respectar, que les coses se tenen que fer segons marca la llei, i no estem dient d'altra cosa, que per això ara ho hem debatit i si haurà fer falta un turno, 2, 3, com sempre,
entrem. No és que en aquest cas no volíem debatir aquest punt, és un punt que ja el tratarem el seu dia i no hi havia ningú inconvenient en tornar-lo a tratar. És això soles, no és... Jo no puc dir-los a elles que no facin un informe dient el que ells creuen. Pues ells creuen això, pues ahí està, vamos. De fet, a veure, em puc dir, no, inadmissió i no tratem ni parlem. No, no n'hi havia cap inconvenient de tractar el tema. Simplement, l'article que fa al·lusió la secretària diu qui és el que pot fer al·legacions. Diu que seran els afectats o que podran ser les càmeres de comerç, els col·legis o algunes certes agrupacions, sí, afectats, possibles afectats, particulars que siguin afectats. Uno que no se li sigui afectat, uno que viu en les Canàries i no tinga així res, potser interpretant això no podria, no ho sé. Però la qüestió és, diu ahí que en ningú cas podrà ser un grup polític? Ho diu ahí? Diu que no podrà ser? Si no diu que no podrà ser, no està negant-ho. No està negant-ho. Perquè s'ha agarrat a d'això per negar-ho. O sea, ahí no diu que no puga, ahí diu qui podrà. Pero no diu, y si lo presenta una agrupación distinta de los que ya he dicho anteriormente, no, si teniu pressa, acabarem en seguida, ja hem acabat. És qüestió d'això, Josep Vicent, i torno a dir el mateix. Josep Vicent, és un informe de la interventora, podeu discrepar, ja ho heu manifestat, si volem estem 20 vegades més, però no esteu aportant res al debat, ni un ni l'altre. És de lo que t'interessa a tu, Mari Carmen, a tu lo que no t'interessa no n'hi ha que aportar-ho. De fet, ni ho parles ni res. És que tu vols fer el que vols sempre. No, el que vols no, jo dono la meva opinió. Jo no faig el que vull. No vaig entrar en... Perdona, jo no faig el que vull, jo dono la meva opinió. Així no faig res, així simplement dono les meves... A vegades dius alguna cosa en el debat, si ho creus convenient, si no ho creus, no ho fas. I jo no t'he dit mai res, tu fas el que creus convenient. Efectivament. Pues entonces no te fiques en els demés també fan el que creuen convenient. No, jo no m'he ficat en ningú, he donat la meva opinió, Mari Carmen, no m'he ficat en ningú, he donat la meva opinió. A veure, Josep Vicent. No sé si has comprès el que he fet. Molt bé, moltíssimes gràcies per la teva opinió. Molt bé. Partit Socialista, alguna cosa que comentar? Molt bé, doncs passem a la votació. Vots a favor del punt, en contra, abstencions, a favor Partido Popular i CUPO i resto de grupos abstenció. Segon punt, dació de compte de resolucions d'alcaldia i regidors delegats. M'imagino que tots les han rebut per correu. 7. El següent punt és el punt de mocions. Hi ha alguna moció per part d'algun partit? No? Pues pasem a l'últim punt de l'orden del día, que es pregs y preguntes. Juan, empezamos por ti la última vez, ¿te acuerdas? Pues empezamos por ti si quieres. Sí, mi primera pregunta, aunque el ayuntamiento no tiene competencias, sí que ha afectado a familias del pueblo, y sí que me gustaría saber si la concejala de Educación sabía que en el Instituto de la Vereda 3 grupos de la ESO, o sea, unos 75 alumnos, han estado sin profesor de una asignatura durante todo el trimestre hasta el día de hoy. Y si han elevado alguna queja a Consellería o a través del Consejo Escolar, y me gustaría saber si se había tomado alguna medida al respecto. Pues buenas noches. Debo de comunicar que he estado en un par de consejos escolares en la Vereda y en ningún momento se comentó. Sí que es cierto que justamente hemos tenido un consejo escolar municipal y se elevará desde el consejo escolar municipal pues una carta a la Consellería. Más que nada es para que no vuelva a pasar, porque es que ya hoy creo que está la profesora, pero es que han perdido todo el trimestre. Vuelvo a decirte, si se me hubiera puesto en conocimiento simplemente como mera información a los consejos escolares, a un no extraordinario que fui y en un ordinario, en ningún momento el representante del AMPA comentó nada, ni el director comentó nada. Nadie me ha comentado nada. Ha venido hoy justamente al plenario del Consejo Escolar Municipal. Si se nos hubiera comunicado antes, pues seguramente nos habríamos puesto en contacto para preguntar qué estaba pasando, por supuesto. De todas formas, hoy se nos ha informado y se elevará por parte del Consejo Escolar Municipal pues la pertinente información y que nos expliquen qué es lo que ha pasado. Sí.
Sí, otra pregunta es ¿cuándo se va a cambiar? Bueno, a cambiar no. Sencillamente las urbanizaciones de la zona este, concretamente donde vivo yo, que es San Martín, ni una sola acera es accesible para minusválidos, ni una. Y hay más urbanizaciones que están en esas circunstancias. Me gustaría saber si hay algún plan o alguna inversión para solucionar esto. Existe un plan y ya lo comentamos, creo recordar que lo comentó en el último pleno el concejal de servicios a una pregunta que se hizo similar, y nosotros se van haciendo, conforme se van renovando aceras en el municipio, hay muchos metros o muchos kilómetros y no se pueden hacer de la noche a la mañana todas. Todas las inversiones nuevas, como no puede ser de otra manera, desde ya hace tiempo, se hacen con todas las medidas que corresponden de discapacitados y inválidos y tal, y vamos renovando poquito a poco todas las antiguas para que exista. De hecho, de las inversiones, como ya comentamos, este año, que muchas, como vamos a intentar generar empleo, que también lo comentamos, pues una parte de la inversión se va a dedicar a aceras. Vamos a hacer una orden de prioridades, como ya comentamos, con la idea de que la gente del pueblo pueda trabajar. Entonces, las aceras será uno de los puntos, digamos, que fuertes de todos aquellos puntos más críticos que tengamos en el municipio, y con la idea de renovar y de ir actualizando. Bueno, ya por último los ruegos. Uno sí que, vamos, ahora que estamos sin televisión autonómica en valenciano, y sí me gustaría que por lo menos la televisión de la Pobla en la zona este prácticamente no podemos verla desde hace mucho tiempo. Me gustaría si se puede hacer algo al respecto, o se puede poner otro repetidor, o se puede hacer algo al respecto para que podamos ver la televisión, aunque sea la local de aquí de la Pobla, en las urbanizaciones. Tomamos nota del tema. Conocemos el problema, pero bueno, la solución también es difícil, pero bueno, se puede llegar. Y de hecho es el objetivo. Siguiente. Y el último ruego es un ruego que se reponga, ya lleva tiempo, hace tiempo se rompió una portería de una zona deportiva en la urbanización Pobla Real. Estuvo un tiempo que fue peligroso porque los palos estaban partidos y podía dañar a algún niño. Se retiró, pero no se ha vuelto a instalar. Rogaría que instalaran la portería. Sebas, ho tens tu controlat, no? El tema IXE, se demana la reposició, però encara no l'havien portat. Entonces estamos en ello. Miquel. Sí, mira, en primer lloc, gràcies per la informació que he rebut en aquesta darrera setmana per part dels tècnics de l'Ajuntament. I la primera pregunta és respecte a les despeses que n'hi ha en telefonia en l'Ajuntament. M'arriba que són un total de 61 línies de veus, algunes de datos, M2M, puja uns 1.500 euros per mes, uns 18.000 euros a l'any, però en els pressupostos del proper any i la partida són 62.000 euros. Doncs, aquesta diferència que n'hi ha entre els 18.000 de telefonia mòbil i els 62.000 previstos, en què més despeses hi ha en la partida de telèfon? Ahí entra tota la telefonía fija, línies de fibra òptica, de connexió a internet. Després també tenim de la llum, tenim diverses coses. Ara en aquests moments no sabria dir-te, si vols t'ho torno a explicar per escrit, t'ho explique, però el que vares demanar tu crec que era la telefonia mòbil. El contracte és un contracte pur i dur, com el que té la Diputació, que crec que te el van entregar, i el que costa cada telèfon. És a dir, tots els telèfons mòbils que tenim valen el mateix. Toques o no toques, els que tenen tarifa de datos, per exemple el jefe de la policia o alguns de nosaltres, són tots 22 euros, més l'IVA. El que no té tarifa de datos, perquè quizás siguen els inspectors que no necessiten datos per abaratar un poc, no tenen i crec que són 12 euros més IVA. I després els M2M no sé exactament si són M2M, però sí que és que des de la Casa Gran o des de la Casa de la Cultura s'envien SMS a gent que se dona d'alta en el servici per enterar-se de coses que són els costos eixos que s'inixen un poquetet del fijo que tenim marcat.
que són 100 euros o 200 euros al mes, que és per el mensatgeo de SMS. El resto ja t'he dit que és fibres òptiques que tenim, telèfons de la llum i la telefonia fija, que n'hi ha un munt de línies, perquè són diversos llocs, està a la Brigada, està a la Casa Gran, entonces són tot punys que tenien de connexions a internet individuals que s'encarien molt. De totes formes, estem revisant tot perquè en el conveni que volem firmar en l'empresa de WiMAX per a que ens doni cobertura a tot internament, considerem una línia en vez d'encablejat, però en WiMAX un suport a tots els edificis de l'Ajuntament per a totes les línies que n'hi havia en cada edifici individuals que ens costaven un dineral perquè tenies la tarifa d'internet més la de telefonia. Per exemple, en la Casa Gran, en el llar jove, en el tal. Entonces tot això se globalitza i se podran donar de baixa un muntó i abarataran. Jo crec, per lo que estic parlant de la informàtica, que probablement enguany ens sobren diners, perquè enguany s'han pujat perquè n'hi havia una xicoteta de diferència. Sempre, tots els anys, ens tocava ficar sempre eixa negativa i tocava pujar-la. Jo crec que enguany ja eixirà positiva, però els gastos són eixos, és tota la telefonia fija més 4 punys que tenim per ahí. També t'he dit, per aclarir un poquetet, que no té molta De importància. totes maneres, no és un debat. No, era més que tot està perquè contestat. no són 62.000 que siguen per gastar l'any que ve. Hi ha un poquetet d'extrajudicial que volíem assumir-ho més el que enguany costava. Igual que havíem fet en la llum i en altres coses, perquè no n'hi haguera enguany ningun tipus de dèficit, que s'havia fet tot al mil·límetre. 62.000 és el total, però no és això el que se va gastar l'any que ve. Potser n'hi ha 2 o 3.000 euros que sempre peguen o 4.000 i això volíem assumir-ho també. Això més el que teníem previst, i ara està tot això que se gastarà menys, n'hi haurà superàvit per l'any que ve, però la previsió que havíem fet no era per gastar-se-la, era per assumir-ho tot, com bé havien dit, perquè pel 2015 no n'hi hagués ningun tipus d'extrajudicial al respecte. Només per concretar. La meva pregunta era la diferència que hi ha de 48.000 euros entre les línies de telefonia mòbil que m'heu passat més els datos de smartphone, més les línies M2M, l'enllumenat i de correu del núvol, tot això n'hi ha una diferència de 48.000 euros. I la meva pregunta era en què era. He entès jo que se'n va tot en telefonia fija i en fibra òptica. Tindria que veure-ho també. A grandes rasgos, sí. No hi ha ningú problema, no n'hi ha res ocult. Sí que és de veres que quizás el que pugui llamar-me l'atenció, això sols costa 22 euros. Quirde o no quirde al mes? No n'hi ha volta de fulla ahí. I els dels treballadors, 12 euros si no tenen datos, ja està. Però quirden o no quirden? Perquè són les tarifes de diputació i és preu tancat. Siguiente pregunta, Miquel. Bueno, és un prec, ja. És respecte, he vist en les resolucions d'alcaldia o no sé si era, sí, crec que era ahir, una justificació de pagament d'una reunió que va n'hi haure en Brussel·les respecte al projecte d'energia i ocupació. Doncs m'agradaria saber un poc esta reunió de Brussel·les quan es va fer i qui va assistir, si no ja me la passareu, si no quin gasto va ser tot això i quines conclusions van hi haure. Si només era per assistir a una reunió o estava dins d'algun marc i això. Javi, Pues jo millor te puc resumir o t'ho passo per escrit. Era una reunió que estava marcada dins el projecte NERMET i els costos en concret no me'n recorde, però el que vull saber exactament és què es va tratar allí. Ahir el que vaig fer és constituir el patronariat que va liderar la construcció del projecte. Nosaltres tenim interès d'anar perquè és cert que s'ha retrasat, però al final tenim que seguir els passos que toquen i la reunió és necessària. Si vol més informació ja te contestem. La reunió va ser en juliol, si no recorde mal, perquè tornàrem i quan tornàrem recorde que era la nit dels monòlegs que organitzem a la Casa Gran, juliol-agost. Siguiente regidora. Bona nit. A veure, la primera pregunta és en la memòria de policia que m'està mirant. Hem vist que n'hi hagueren 60 gossos que replegar la policia, 60 gossos perduts al poble. Entonces volíem saber quin és el procediment des que la policia replega el gos, no sé si el duen a
a la Ferrera, una protectora, no sabem molt cert on el duen, i després del pressupost que n'hi ha en la partida, a què se destina? A qui se li paguen aquests diners, aquests 10.000 euros? No sé si eren 10 o 12.000. Com no està Sara, que és la que porta el tema, que te podria explicar en detall, te contestarem per escrit. Prego, pregunta siguiente. I la següent pregunta era si sabíeu ja si la Conselleria s'ha pronunciat respecte a l'autorització ambiental de la planta de compostatge que n'hi ha a la Rascanya. Si sabíeu si s'havia pronunciat. No s'ha pronunciat encara. I si les al·legacions les ha acceptat o no sabeu? No tenim ninguna informació. S'enviaran les al·legacions i estem a l'espera de que se ens diga alguna cosa. Encara no té llicència d'activitat, no? I després els dos pregs. Un preg era, com ja repetirem... És uno, però bueno. El què? Que és uno. És que faig de portaveu. No hem dit que... No ho hem dit, però això es té que dir si fas de portaveu, però bueno, sí, la pregunta. Bueno, soc la portaveu suplent quan no està Jaume. Entonces entenc que puc fer les dues preguntes i els dos pregs. No passa res. Si vols fer-ne tres també pots fer-les. Vale. En el ple anterior ja vam dir que al portal de Ciutadà no se pot accedir en certificat digital i seguir sense poder-se accedir des d'un Mac. Entonces, mos digueres, José María, que ho miraríeu, però encara no se pot accedir. Jo tinc entès que se t'ha enviat la resposta personalment a tu, per correu. Però seguir sense poder-se accedir al portal de Ciutadà. Per correu, el tècnic de l'Ajuntament no t'ha contestat? Sí, però que diu que no se pot. Diu que no se pot i ja està. No, que n'hi hauria que modificar algunes cosetes. Però no, ni quan, ni com. Bueno, jo tenia entès que se t'havia contestat la forma de poder accedir. De totes formes parlaré en ell i tornaré a mirar. Però en principi el més normal que té tot el món sí que és Windows, però que jo crec que per el que mos contesta l'empresa a nosaltres és que sí que es pot. No sé més, jo creia que t'havien contestat i que això ja estava... Però que, vamos, ho parlo jo demà en l'informàtic i tornem a mirar-ho. I sense ningú problema tens la resposta immediatament, que això no... No, però jo creia que li ho havien contestat com... I l'altre prec era que en la memòria de policia també han vist que n'hi ha 26 actes referents a vertits tòxics i a fugues de gasos tòxics. Entonces volíem saber si ens podeu especificar de què se trata més. Bueno, bona nit. A veure, comença pel prec i té a veure amb els excrements de gos. I bàsicament el que vull demanar és que prengueu alguna mesura perquè està arribant a ser una cosa, però vamos, repugnant, perquè no sé si la freqüència de replegar ha disminuït o no, no ho sé, no ho ignoro, no estic pendent del tema, però sí que és cert que en els últims dies, que com estic a casa estic eixint més, la quantitat de cagades de gos que s'acumulen, sobretot en els parcs, les zones de gespa, parlo en concret del parc que n'hi ha a baix de la Rascanya, el del Costa de València, està literalment la gespa però plagada i es tiren ahí dies i clar, n'hi ha un cartell de gossos no, però bueno, la gent fa cas omís. Jo no sé si les mesures han d'anar per la via punitiva o per la via educativa, però vamos, sí que us demanaria que feu alguna cosa perquè realment al final està impracticable, és una zona verda que està ahí i com si no estiguera. I respecte a la pregunta, té a veure un poquet en el sentit del que ha preguntat Juan abans, la rampa d'accés al consum des de la carretera, després del pas de peatons, si teniu previst arreglar-la, perquè si no recorde mal, igual li heu contestat a ell que n'hi ha un plan i que es van fent coses al ritme que es puga, en funció suposa que dels recursos,
però en un escrit que va formular la comunitat de propietaris demanant justament un apanyo ahir, contestareu que no, vamos, que ja s'havia fet un accés al carril bici pel solar i que en principi que no s'anava a fer res ahir i no, vamos, no me quadra amb el que diguereu en el pleno dels pressupostos del planning este per a solventar el tema dels punts negres per a les persones de mobilitat reduïda. En la comunitat en concret n'hi ha 2 persones de mobilitat reduïda. Es tracta d'una rampa que està després d'una carretera i que dona accés a un centre comercial, a un supermercat, que és un lloc molt transitat, i és que no n'hi ha una altra manera d'accedir. I la rampa que n'hi ha, s'ha de ser un suïcida per intentar per ahí. Una cosa és que tu vagis amb un carrer de xiquet o amb un carrer de la compra, que més o menys t'apanyes, però per aquí realment no té manera. La pregunta és si aneu a fer alguna cosa o donem per bona la resposta eixa de que ja s'havia fet un accés al carril bici pel solar. No sé, aquí... Com no està Héctor, us contesté jo. Coneguem la situació i està dins de les mesures que se van a solventar en els punts que ja hem comentat. Alguna cosa més? Sí, aleshores perquè contestareu que ja s'havia fet i que no teniu previst. Jo no recordo aquesta contestació, si te la diré en aquell moment seria un tema puntual, però sí que consta que està contemplat. En l'acte de... No te podria explicar el detall perquè no el conec. No, espera un segon. En l'acte de l'última reunió de la comunitat que ens envia la gestoria apareix reflexa tot el que ha fet i el que per part del consistori o de qui siga s'ha contestat i figura això, que la resposta va ser que no es tenia previst fer res perquè ja en els últims temps s'havia fet l'accés pel solar on es va fer el solar aquell cedit i tot el rotllo i que no s'anava a fer. Però tu me dius que sí que està previst. Desconec el que fica aquest acte, però sí que t'he dit que és un punt que està en la llista per a solucionar. Molt bé, gràcies. Siguent prec o siguent pregunta. Bona nit. D'entrada, pregaria que quan es parli d'accessibilitat no es fiquen més les excuses de que en una zona, com comentava el company, que deurà tindre urbanitzada 10 o 15 anys, no, és que no estava i ara ho farem quan se puga. És que quan se feu, les normes d'accessibilitat són les mateixes d'avui. Tenia que haver-la tingut, no se tenia que haver recepcionat aquesta zona inapropiadament i sense tindre les instal·lacions com toca. Aleshores, que siguem una miqueta més correctes en les apreciacions de reconèixer quan les coses no estan bé i no dir que és que ja ho farem quan se puga. No, primer no s'ha fet la feina ben feta i després ficarem les parxes quan corresponga, però no desviem les coses d'on estan. Això una. Per altra banda, pregaria que quan es puga s'analitzi i es posi en marxa a l'Ajuntament de la Pobla la possibilitat de compulsar documents per part dels veïns de la Pobla, que són pocs els que avui en dia potser se compulsen en relació a altres èpoques, però els pocs que se compulsen la gent ha de fer una odissea per a poder compulsar-ho en algun lloc. Jo no sé per què no s'ha de poder donar aquest servei que jo entenc que hauria de ser necessari, sinó les administracions que no demanen documents compulsats. És que són les administracions les que ens demanen aquests documents i després no podem fer-ho en el nostre municipi, que és on haurien de poder fer-ho. Però bueno. Després, com a pregunta, preguntaria si s'ha produït alguna novetat en les teòriques reunions que anàveu a mantindre o contactes en relació de la modificació del contracte del Consorci València Interior, que suposaria una pujada de la quota que paguem en el rebut, i saber si hi ha alguna novetat i conèixer-la, quina és aquesta novetat, si és que n'ha hagut. No n'hi ha novetat, de moment no s'ha pronunciat, no n'hi ha novetat. I per últim, bé, preguntar-me en veu alta, i si voleu contesteu, perquè vist que s'ha vist així en el punt en el que hem tratat la moció en relació a Radio Televisió Valenciana, no sé per què el Partit Popular no pot donar la seva opinió en un punt que se du a debat. Sí que vota, com no pot ser d'altra manera, per poder aconseguir que no s'aprovi la moció. No sé per què se fa només cas a les instruccions que des de les cúpules dels partits, en aquest cas del vostre, se vos dona. La cúpula
en este cas no és així el senyor Fabra, Això és una instrucció de Rajoy i inclús de més arrere. N'hi ha un pla clarament d'eliminar tot tipus d'ens i d'estaments que tinguem capacitat d'autogovern, que suposen una capacitat d'autogovern, i la televisió és un d'ells, és dels fonamentals. Durant anys ja s'han encarregat de carregar-li una bona llosa de deute i ja molestava, i se'ns van llevant una televisió per una banda, una altra televisió per una altra, sistema financer per una altra banda, una altra entitat de finançament per una altra. Ara tenim el deute galopant que no ens envien ni per a cobrir les necessitats bàsiques. És una estratègia clara de tombar-nos i fer-nos una província ridícula. I jo no sé com no vos pronuncieu. Me pregunte per què no sou capaços de pronunciar-se i de desdir al vostre partit. Seguiu instruccions de partit, sou partit de cabotar, a pegar sols la cabotada, el que vos diuen, no teniu criteri propi en relació a les persones i al vostre territori, als vostres veïns. És increïble i me sorprèn. O sigui, me pregunte que per què actueu així, no teniu una posició clara al respecte. No estem d'acord. Sí estem d'acord, o estem d'acord en certes circumstàncies tancar-ho o reduir-ho o modificar-ho, algo. No, me diuen que tinc que votar en contra i no dic ni el per què. És una pena i la veritat és que se me n'han anat les ganes de fer ninguna argumentación más. Sí, a ver. Quería preguntar sobre los decretos de alcaldía. Hay decretos de alcaldía que tienen el epígrafe del programa de empleo hotelero y no sé qué otra cosa más. Y era por si esto estaba en relación con lo de la declaración de municipio turístico, que ya si se sabe algo de aquello que se presentó a Consellería y teníamos que saber si somos municipio turístico y no. Y luego, respecto al decreto de alcaldía, también respecto a los decretos de alcaldía, el tema del Consejo Escolar, he visto que hay 2 nombramientos. No sé si eso tiene que pasar por pleno posteriormente o se autonombran en el Consejo. Por pleno pasa cuando hay renovación.